dies 14, 15 i 16 de març, organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, es va jugar la quarta i última prova del rànquing EPA 2014. Nosaltres vam ser al camp del Pitch Empat Fornells, la Selva. Aquesta va ser l'última prova del rànquing EPA que l'han jugat un total de 591 participants en la seva primera edició. Els camps on s'havien jugat les anteriors proves des de gener van ser Sant Cebrià, el Vendrell i Roc 3. La majoria de participants han valorat positivament aquest nou rànquing en què es jugava amb mides i regles com en les competicions internacionals. Es podia optar a guanyar alguna plaça per estar a la selecció i hi havia també premis en metàl·lic. Lo que es el ranking ha sido todas las banderas estaban difíciles, pero claro, si juegas bien parecen que están fáciles. Y el recorrido me ha sabido a poco, porque este campo se me da bastante bien. Pues el valoro molt bé, molt important, y trobo que tens una altra motivació. El ranking EPA lo he jugado todo y lo valoro bastante positivo, ya que lástima que se acaba ahora, solo son 4 pruebas y la verdad que me gustaría que de cara al año que viene se hicieran unas cuantas más. Els millors jugadors de la prova van ser el Sergio González del Pitch Empat Vallromanes i l'Amador Rodríguez del Pitch Empat Sant Cebrià, que van fer un magnífic resultat de 9 cops sota par, seguits per Daniel Jiménez del Pitch Empat Gualta, que va fer un cop més, 9 cops sota par. Vol dir que fan una mitja de 9 forats en 2 cops i 9 forats en 3 cops, un resultat només a l'abast dels millors jugadors. Mi juego se ha basado hoy bastante en el pad. Aparte de algún chip que he metido desde fuera en algún hoyo. El recorregut molt bé i les banderes pues, normaletes, no els he trobat fàcils per mi. He jugado muy bien. De tía green ha sido de los mejorcitos. El pad he fallado algunas muy cortitas, pero con todo eso he hecho 9 bajo. 9 verdis y ningún bombo. El campió del rànquing EPA després de la celebració de les 4 proves ha estat l'Amador Rodríguez, amb un total de 167 punts. El segon classificat, amb els mateixos punts i desempatant, segons reglament, ha estat el Daniel Jiménez, guanyador també de la categoria Handicap. I el tercer lloc l'ocupa el Marc Pérez, amb 164 punts.